Al Ripollès continuen buscant un excursionista que es va perdre diumenge a la zona de l'estació d'esquí de Vallter. La recerca se centra concretament en aquesta zona, al voltant del Pic de la Dona. L'home de 48 anys és un muntanyenc expert, però les condicions meteorològiques són molt complicades pel fort vent i les temperatures, que són extremadament gèlides. Carles Brosset, els equips de rescat estan tenint moltes dificultats per moure's. Sí, efectivament, les condicions són molt dures, tant que han obligat a replegar durant tot el matí aquests equips de recerca per no posar en perill la seguretat dels bombers, els GRAES, els Mossos d'Esquadra i els voluntaris que participen al dispositiu. Aquestes condicions fan que també s'hagi tallat aquesta carretera d'accés a Vallter i que es demani que ningú hi accedeixi. Ahir a la tarda i a la nit ja es va estar buscant aquest excursionista, sobretot unes condicions molt dures perquè la fred que feia i el vent van fer baixar la temperatura de sensació fins als 31 graus sota zero. Aquestes condicions tan dures també han fet que aquest matí s'haguessin de retirar els mitjans aeris. La recerca s'ha reprès però al voltant de la 1 de la tarda, fa un parell d'horetes, perquè les previsions meteorològiques indicaven que a partir de les 3 el vent havia de baixar i facilitar una mica la recerca de l'excursionista. De moment els bombers volen centrar-la a la zona de la Canal de Xemeneies perquè les càmeres de seguretat de Vallter van gravar-lo, van enregistrar-lo anant en direcció cap a la Portella de Mentet, des d'on és probable que es pogués dirigir cap a la zona del Pic de la Dona. Aquest excursionista perdut, com dèieu, és un veí de Camprodon de 48 anys que anava ben equipat, que tenia experiència i que portava, evidentment, un telèfon mòbil que durant aquest matí donava senyal de cobertura, però que s'ha pogut triangular aquesta senyal al voltant de la zona de l'estació de Vallter, que és molt ampla i per això no es descarta que també es puguin fer algunes batudes en altres zones a l'entorn de l'estació. La certesa és que ell va sortir en direcció Pic de la Dona, és l'única certesa que tenim perquè hi ha imatges, però suposem que anant en aquella direcció faria el Pic de la Dona i baixaria per Xemeneies i com hem vist una allau allà, intuïm que l'accident ha pogut ser aquest. Em diuen els companys, els amics, que el coneixedor de la zona i que té recursos en aquests casos i que pot ser que s'hagi refugiat en un forat. Les nevades, el vent i les